Dilluns que ve serà la data de l'únic debat entre els tres candidats a liderar el PSOE. Serà a les 12 del migdia i se celebrarà a la seu del partit al carrer Ferraz de Madrid. Sense presència de militants, el debat tindrà el format clàssic dels grans debats polítics d'Espanya, amb obertura, tres blocs temàtics i tancament amb minut d'or a càrrec de Pedro Sánchez. El format del debat l'han pactat avui a hora baixa els representants de Susana Díaz, Pedro Sánchez i Patxi López.